Avui us presento una pàgina web amb un repositori de programes fabulós. Programes, el més important, de software lliure o versions gratuïtes. I una qüestió que no hem de deixar de banda, on la descàrrega i la instal·lació és molt senzilla, molt intuïtiva i lliure de virus, spywares, etc. Moltíssimes vegades ja ens passa que no tenim la seguretat de a quines pàgines adreçar-nos i si aquestes seran segures o no, doncs us ofereixo una molt segura i molt intuïtiva i molt ràpida. Sense més dilacions, comencem. La pàgina web és Ninite. Ninite. Si entrem a aquesta pàgina web, se'ns ofereix aquest ventall de possibilitats, com veieu aquí. Les tenim ja organitzades per seccions o per carpetes, per dir-ho d'alguna manera, ¿vale? per tipologia de programari. Per exemple, de recerca de pàgines web, ¿vale? Compressors, ara que estem necessitant molt, doncs, aplicacions que poden fer-se servir per al tema de videoconferències, per exemple també el Google Earth, bueno, tot tipus d'aplicacions. Aquí tenim de media, ¿vale? Com per exemple dintre de media tenim també el que serien molts d'ells van acompanyats de còdecs, que moltíssimes vegades no podem visualitzar segons quins tipus de vídeos perquè no tenim els còdecs instal·lats. També de documents com el Foxy Raider, l'OpenOffice, el programari lliure, el LibreOffice, perdoneu, programari lliure per a poder treballar tot tipus de processador de textos, de full de càlcul, per a tallar PDFs, també antivirus, versions gratuïtes. Bueno, veieu, com un ventall enorme de possibilitats, doncs, que podem fer servir, podem instal·lar d'una forma molt senzilla. La millor manera de comprovar-ho? Doncs anem a fer una prova. Anem, per exemple, vaig instal·lar dos programes que no tinc encara, el Zoom i el Spotify. Aquestes dues versions no les tinc. Tan senzill com marcar totes les que vosaltres desitgeu i aquí a sota li doneu aquest Ninite i es descarrega l'executable de tots els nostres programes que hem seleccionat. Donaríem aquí i ja inicia la instal·lació. Un programa darrere l'altre. Sí que es podria donar el cas que algun programa doncs, no se l'instal·li de forma directa, sinó que es descarregui l'executable. Ja nosaltres l'únic que haurem de fer és anar a l'apartat de descàrregues i instal·lar-ho des d'allí. En cas contrari, ja farà ell progressivament la instal·lació. Ens va marcant quins programes s'han anat instal·lant i si en algun programa ha hagut alguna complicació en quant a les versions i el tipus de sistema operatiu que tenim, també ens ho notificarà. Ara ha descarregat el Zoom, ara està fent el Spotify. Està instal·lant. I en breu ja disposarem dels dos programes instal·lats i disponibles per funcionar, com ja veieu, d'una forma molt senzilla i molt intuïtiva. No res, ja ho tenim. Li donem a finalitzar i ja podem anar aquí i veurem que ja disposem el Spotify i el Zoom. Doncs res, tan senzill com això. Ja sabeu, és una eina no només molt útil per a vosaltres, sinó també per al vostre alumnat, quan diuen que no saben on buscar els programes o on instal·lar-se'ls, Ninite. Vinga, una forta abraçada i, com sempre, resto a la vostra disposició. Fins pronte. Adeu.